La magra temporada turística ha augmentat la susceptibilitat dels comerciants de Cala Millor. Veuen la seva situació tan crítica que s'oposen a les obres de millora que ha impulsat els ajuntaments de Sant Llorenç i de Son Servera. Les obres del Pla E a Cala Millor mantenen enfrontats els comerciants i els dos ajuntaments. A Sant Llorenç, les obres varen començar l'1 d'octubre, quan encara no estava del tot acabada la temporada. Aquest fet ha aixecat les queixes dels comerciants, que diuen que per aquest motiu alguns dels establiments han hagut de tancar abans d'hora. Si s'hagués pogut fer en 2 mesos, novembre i desembre, perfectament. Que n'hi estan 14 persones, però en poden 14. Que n'hi estan 24, 24. Que n'hi estan 30, 30. Però el que no poden fer és destrossar ja un estiu que ha estat de per si bastant dolent i que vingui el nostre ajuntament, el nostre propi ajuntament, i mos acabi d'enfonsar. A la part de Son Servera, els comerciants es queixen per un tram de carril bici que no volen. Tot i que el BAT les va reunir fa poc amb ells per informar-los de la situació, suposen que les obres es reprenguin sense haver pogut donar la seva opinió. Muy descontento porque nosotros hicimos la reunión para solicitar que lo quitaran y por lo que nosotros fuimos a hablar con el alcalde no hemos conseguido nada. Creo que las ventas han bajado bastante y los clientes también, y bueno, a pesar de la crisis, pues esto, solamente un carril que han dejado, pues acentúa un poco también más. Una temporada d'estiu magre ha fet que els comerciants de Cala Millor vegin les obres com una greu amenaça per al seu negoci.